veig un dos, em pregunta quina hora és, i respondo les 2 o les 8 més. Down la nit, són les 8 de la nit. Cap un dia pel carrer, de cop i volta veig un gat, em pregunta què cantes, noi, li respondo les 2 que d'un rock, un rock and roll. Bueno, i ara, Quim, com ho has vist això? El quart finalista, com ha estat això? Bueno, jo l'angle que tenia, evidentment, la nena de Lila, no és una nena, no?
Tot l'estona, oi? És il·legalíssim, o sigui... Doncs jo crec que estic d'acord amb tu, eh? Sí, ja pots pujar. Bon aplaudiment per ella, sisplau! Aquest aplaudiment! Aviam, com